Hola, què tal? Ben retrobats després d'uns mesos d'absència per culpa d'aquesta maleïda pandèmia. Reprenem els programes habituals del nostre canal de Televisió d'Osona a les xarxes socials. El programa d'avui és el d'En Companyia. Ens hem desplaçat a Roda, el meu estimat poble. I per què? Doncs perquè estem en companyia de la Sandra Falgar. Què tal? Hola, què tal? Molt bé, aquí estem. Després de... De molts mesos. I tant. És un tema que de ben segur ha fet molt de mal, no cal que ho expliqui jo perquè ho sap tothom, amb la teva feina, segur que aquesta pandèmia també t'ha perjudicat. Com has viscut aquest temps de confinament? Ara tanquem, ara obrim. Bueno, al principi va ser qüestió d'acceptació, no? Perquè hi havia moltes restriccions, moltes limitacions, i clar, tu t'enfoques d'una manera i tu ho tens estructurat i planejat d'una manera i llavors tot es trenca i has de canviar i improvisar, no? Doncs, bueno, em vaig enfocar molt en conèixer-me a mi mateixa, intentar renovar-me, fer creacions i, mira, em vaig dedicar a pintar. Em va donar per aquí, vaig començar a pintar un mantel i vaig estar mesos i mesos doncs, descobrint-me a mi i fent noves creacions. Llavors, a partir d'aquí, no deixar de pensar en nous projectes de cara a un futur i doncs, bueno, és amb el que estem treballant ara avui dia. Em va afectar, sí, personalment, però tot se supera, tot passa i hem de ser sempre positius. Sí, perquè al final hi ha dues opcions. O et tanques en banda i et vas queixant de tot, o, com molt bé dius, dius, no, escolta'm, aquí a mi això no m'espanta i jo gas i endavant. Gas i endavant, sempre. O sigui, ment positiva i a treure doncs, tot el profit que es pugui d'aquests moments tan complicats per tothom, no? Jo t'he definit, una mica parlant amb tu, com a model artística. Explica'ns una mica l'amplitud, perquè és molt ample, això, no? Sí, sempre des de petita que vaig enfocar-me en un camí doncs, més artístic, diguem, perquè bueno, el món fashion, el món moda, el món marques, doncs està molt bé, hi ha molta competència, però penso que realment l'art dona molt, no? I si tu t'agrada doncs, innovar amb coses i crear, és la via més correcta. Em vaig enfocar directament doncs, en el món més artístic perquè hi ha més varietat de coses per fer, no? I realment és el que m'agrada i em motiva. O sigui, rotllo fashion, marques i això està molt bé, però hi ha massa competència. Llavors sempre m'he enfocat doncs, per aquest cantó, més artístic, bueno, i doncs he anat fent per aquí. Això diu que es porta dintre. Tu, més o menys, diguem, a partir dels 9 anys ja comences. Com et va passar l'oportunitat? Bueno, primer vaig començar fent anuncis de televisió, ¿vale? Llavors ja des de petita vaig fer un primer catàleg de banyadors, que em va agradar molt, i bueno, vaig veure que la càmera doncs, bueno, m'agradava i que em sentia còmoda i això, no? I llavors bueno, vaig dir, doncs per què no, provem per aquí. I sí, bueno, vaig ser primer reconeguda doncs, més per la gent de fora, fotògrafs internacionals van ser els primers doncs, que em van valorar i van pagar-me doncs, per fer sessions de fotos i treballs. Llavors la gent d'aquí doncs, com que costava una mica més, sempre com que els de fora els hi despertes una altra cosa, no? I després, doncs, quan tot va començar a anar bé, els d'aquí volien també pues, treballar amb mi. I doncs perfecte, i vam seguir per aquí. Però sempre no he deixat mai la part artística ni el que m'agrada més, que és la passió, no? Descobrir sentiments, expressar davant de càmera i bueno, jo penso que en aquest camí no m'enganyo a mi mateixa i si sempre faig el que jo vull, sempre aniré bé. On et sents més còmode dintre les teves activitats? A la fotografia, amb els audiovisuals, no sé... On em sento més còmode? Bueno, en els audiovisuals m'agrada molt estar davant de càmera, m'agrada molt transmetre a la gent realment el que és les coses reals, pures, sense filtre, ¿vale? I llavors doncs, em sento còmode aquí, o sigui, davant d'estar en una càmera, de fotografia o del que sigui, però me sento còmode. Vull dir, en aquests àmbits sempre, ara tot, m'agrada més doncs, que estigui englobat en coses artístiques, coses doncs, pues, per exemple, un pintor o que sigui un quadro, pues... Això és el que m'atrau. Com molt bé deies, el reconeixement habitualment sol venir sempre de fora de casa, que no pas de casa. A vegades també és molt fàcil de... Tens un bon cos, tens una bona figura, ets molt guapa, ja n'hi ha prou, i això va més enllà, no? No tot és... Exacte. Que també, però hi ha molt més enllà que...
que tot plegat. Sí, sí, sí. O sigui, s'ha de tenir molt clar des d'un principi quina línia vols agafar, no? Perquè aquest món és un món que de seguida et pots desviar perquè tens moltes rames i pots fer moltes coses, vale? Llavors, he tingut moltes tentacions, com la meva mateixa, que sempre hi ha tentacions. Doncs llavors es tracta de saber seleccionar una mica què és el que més et convé i el que no. Però, sí, però sempre tenir-ho molt clar. Llavors em vaig decantar sobre això, o sigui, enfocant-me més en la part artística i a partir d'aquí doncs, seguir sempre una mateixa línia. Els meus punts de vista, tot el que sento, tot el que em ve al cap, intento sempre recrear-ho, vale? I transmetre-ho a l'altra gent. Llavors, és el que he anat publicant a les meves xarxes socials, que gràcies a ella he pogut anar sobrevivint i d'això fins ara. I espero no parar i seguir continuar, no? Sempre t'has d'anar recreant i reinventant. Et pots permetre triar tu i escollir el que vols fer o hi ha moments que t'has d'agafar a el que et surt? No, no, sent sincers i clars, t'has d'agafar, hi ha moments que t'has d'agafar a el que surt, però sempre tenint un valor, o sigui, sempre saber on és la teva línia de no anar més avall, saps? O dius, fins aquí. Però sí que a vegades has hagut de cedir i a més en aquests moments tan complicats, no? Però una cosa et porta a l'altra. Llavors, sí que he tingut opcions de triar i bueno, doncs, per aquí estem anant. O sigui, no parem. O sigui, més o menys, sempre faig alguna cosa. I vist des de fora, sembla que és un món fàcil, un món que hi pot arribar-hi no, tothom. No, per res. Jo diria que no, no? La realitat és ben diferent. És molt diferent. O sigui, són moltes hores de feina a l'ordinador, a pensar, creativitat... O sigui, a vegades dius... Està bé el món de la moda, fashion, la noia típica, no? Que sempre manté, bueno, sexy, que és el que veuen, no? Però hi ha la personalitat i la persona humana darrere, no? Llavors, per no donar aquesta imatge, hi ha un moment que dius, vale, has de canviar totalment el punt aquest per anar fent d'una altra manera, no? Doncs llavors és el que he fet, o sigui, ara estic com en un stand-by, en zona d'impàs, i deixo una mica de banda ja el que és la Sandra sexy, bueno, el que he anat fent fins ara, però això m'ha ajudat a arribar fins aquí. Doncs llavors és ara doncs, que estem enfocant una mica, costa més, però no ve malament. O sigui, és un altre punt de percepció i de vista que, bueno, que si surt bé, pot sortir molt bé. De ben segur el món està ple d'oportunitats en èpoques com aquesta, de pandèmia, de crisi, hi ha nous camins, no? I una mica és el que m'imagino que aquest temps t'ha servit per explorar, no? I iniciar aquests camins que tu molt bé dius. Sí, explorar és molt important i també t'has de saber escoltar a tu mateix, no? Hi ha moments que dius per on surto, què haig de fer, on m'escapo. Doncs llavors t'has d'agafar i a sentar-te i dir, vale, doncs comencem a pensar, a crear i a reinventar-te. És tan fàcil com... A veure, també hi ha moments que tothom necessita anar a caminar, anar a córrer i a desconnectar per trobar... A veure, a vegades diuen desconnecta para reconectar, no? Doncs això és més o menys el que he fet. I a mi m'ha servit. Però sobretot, el principal crec que és tenir una ment molt positiva. O sigui, ja partint d'aquesta base, si tu vas amb intenció o ets negatiu o et rodeges de gent que... Malament. Sabem que a veure, que hi ha el que hi ha, però què vols fer-hi? M'entens? Com dèiem, hi ha projectes de cara al futur. No sé si ens en pots desvetllar algun. Els tens en secret encara? Bueno, hi ha alguna cosa que encara s'ha d'acabar de lligar, no? Perquè tot és molt recent. Però bueno, últimament he estat treballant amb Lorenzo Quinn, que ha tret doncs, una marca de joies i és el que he estat fent, una sessió de fotos. I llavors bueno, hi ha el del tema del perfum, que vull intentar doncs, crear una mica de marca. I està pendent perquè tenia un viatge a Bèlgica i bueno, el que havia d'anar a fer és agafar doncs, el perfum i fer les mescles, rotllo, m'agrada més aquest gust, m'agrada més l'altre, i fer doncs, crear una marca. Una marca pròpia. Una marca pròpia, sí. Vaig intentar fer això perquè Sandra Falgà, doncs, diguem que ja s'ha creat, no? I ara el que es tracta és d'exprimir-ho i de mirar de potenciar-ho, que això és el complicat. Home, és un món ben diferent, no? De l'habitual món del perfum. Ah. Bueno, a Osona, a més, hi ha moltes empreses, moltes fàbriques que fan les ampolles i els taps a les grans això, marques. Abans per allà dalt, on vius tu. Exacte. Has parlat de que has treballat amb gent bona. Hi ha una llarga llista, no els enumeré perquè me'n descuidaria. És difícil
o com més bons són, més fàcil és treballar amb ells? Bueno, és una pregunta que, bueno, cada fotògraf té les seves manies, cada fotògraf és com és i té la seva personalitat, però per això m'agrada, perquè aprenc molt d'ells. Llavors, cada fotògraf és tan únic que sempre m'han dit alguna cosa per aprendre i jo me l'he aplicada. No és fàcil perquè tenen cadascú les seves històries, però en treus molt profit. O sigui, realment, si són fotògrafs bons, val la pena treballar-hi i moure's i veure. No és fàcil accedir-hi perquè a vegades tenen, bueno, una agenda molt plena o el que sigui, han contactat amb mi, s'intenta quadrar i es fa la sessió de fotos. A Bèlgica, per exemple, Marc Lagrange ha estat un fotògraf que a mi personalment hi ha hagut un abans i un després perquè em va ensenyar molts trucs davant de càmera. Era un fotògraf de nu artístic, vale? Ara, bueno, per desgràcia, es va morir fa uns anyets. I bueno, és un fotògraf que realment em va marcar i que em va ensenyar molt. Doncs, llavors, a partir d'aquí, ell ha fet un llibre, jo vaig agafar idees també, em va explicar doncs, maneres per fer-ho bé i bueno, doncs, aquí estem. Ha canviat molt el món de la moda, diguem, dels teus inicis, no dels de 9 anys, però a partir dels 18, per exemple, cap aquí, hi ha hagut una transformació important? Bueno, he vist canvis de temporada, o sigui, hi ha canvis de modes, diguem, no? Però sempre, si tu et mous sempre en el mateix àmbit, pots trobar diferents rames. Vull dir, ha canviat molt, bueno, segons com ho vulguis mirar, depèn de quina perspectiva vulguis agafar. Per mi, sempre com que he seguit la mateixa línia artística i això, no m'ha canviat molt, o sigui, la veritat. Sempre m'he enfocat en el mateix i ha sigut així. A part del món del perfum, hi ha alguna altra perspectiva? Continuar amb el que estàs fent? Hi ha la part de les joies, que no n'he parlat. Ah. Aquestes són unes joies que estic fent ara. I, aquesta, bueno, que portes és sí, una? Sí, aquestes, que són d'en Frank Rubio, que ha estat una casualitat que, bueno, m'agradaria explicar-la perquè és un noi que treballa a USA, vale, que té una joieria molt antiga. Mm. I bueno, sempre ha treballat amb joies, no? I representa doncs, que ens hem trobat en un moment, tots dos, així una mica de a veure si podem fer coses noves, no? I hòstia, ens hem entès i hem començat a dissenyar joies, però a distància. O sigui, tu saps el que ell és agafar i m'envia vídeos a la càmera i em diu, què et sembla així, què et sembla així? Clar, i jo li dono el visto bueno o no. Clar, llavors ens hem d'entendre, vull dir, això es necessita una connexió bastant d'allò. I és una anècdota que m'agrada perquè, hòstia, en aquests temps poder fer alguna cosa que quedarà ja de per vida, clar, una joia, pues la pots guardar sempre. I bueno, i ara estic creant la part doncs, de la shop online. Intentaré introduir en ells en missatge, que és molt important també, i doncs, a veure com ho accepta el públic d'aquí. Els d'allà ja hi ha algunes demandes, hem de fer encara cosetes, hem de perfilar coses, però a veure què tal el públic d'aquí, perquè sempre com és com més exigent. Bé, no sé si tens a sota la màniga algun altre projecte, perquè clar, cada cop que t'ho demano em treus una cosa nova. Bueno, alguna coseta més ja. Va quedar pendent, perquè bueno, abans de tot això doncs, vam estar treballant amb Lorenzo Quinn en el seu taller, i doncs, en base d'una escultura que en vam fer, volíem crear ja un edifici. O sigui, això ja estem parlant de coses més... Paraules majors, això ja, eh? Sí. No, Lorenzo té molt bon ull i és molt emprenedor, molt creador, i ara doncs, estava enfocat en això. O sigui, és fer... Jo tenia doncs, una escultura doncs, que és així, vale? Que té un sentiment, doncs, per exemple, agafar la meitat de l'escultura i fer un edifici amb terrassa, amb escales per dintre, vull dir, i això ja estàvem parlant de coses bastant... Ha quedat així paraules una mica... Majors. Sí, però ha quedat així una mica stand-by, però esperem retomar-ho quan tot això passi. Molt bé. Pels que no ho coneguin, que dubto que hi hagi ningú que no ho conegui, en Lorenzo Quinn és el fill del mític Anthony Quinn, no? Són clavats, vull dir. Són clavats, a més. Sí, el caràcter, vull dir. Però dona gust treballar amb gent així perquè sempre aprens. O sigui, són gent molt motivadora, eh? Molt bé, doncs ho deixem aquí, perquè si li torno a preguntar per algun altre projecte, me'n traurà algun altre. I de ben segur hem de deixar per altra gent, perquè si ho ocupes tot tu, Sandra, malament. Ha estat un plaer, eh? Tenia ganes. El plaer ha estat nostre, de veritat. I a més, escolta'm, contents perquè, el que deia abans, no? Les oportunitats
a vegades s'han de buscar, moltes vegades, i si no les busques, no les trobes. A casa no et vindrà res. Correcte, de moment tu les has trobat, ens n'alegrem moltíssim. Moltes gràcies. Et felicitem i escolta'm, endavant i que tot et vagi bé, que de ben segur serà així. Moltíssimes gràcies, gràcies. Bé, nosaltres doncs també ho deixem aquí, ara ja hem tornat a agafar l'empenta i la setmana que ve tornarem amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.